Cubates i dracs. Però és que no es pot escriure en paraigües. Amb Xavier Pérez Pico, De puta mare. I què dius que farem? Maricel Forn Bon Nadal a tothom! i Marc Soler. Gelat, me cago en Déu! Vilatans, som a ple febrer i això només vol dir una cosa. És època de calçotades. Estem en aquest meravellós moment de trobar-se amb els amics al matí, amb la cervesa a la mà, encendre el foc, aguantar l'amic xulo que dona lliçons de com s'ha de fer bé la brasa, obrir les patates, les olives, tallar el fuet, posar els calçots al foc fins que suïn, seguits de la cansalada i la botifarra, treure el porró de vi, preparar la salsa, seure al voltant de la taula i gaudir d'un àpat que et deixarà baldat, com si haguessis fet una marató. Amb ressaca i sense gana a les 8 del vespre, però sentint-te més viu que mai. I és que això és la cultura catalana, trobar-se amb els qui estimes, preparar la festa, gaudir des del minut 1 d'aquesta preparació, seure a taula, compartir, menjar, beure i celebrar. Sense cap mena de dubte, és Amics, la millor cultura del món. I avui aquí celebrarem aquesta cultura parlant d'una festa bastant nova, una festa que, des de la meva experiència en primera persona, és molt i molt divertida, una festa que reuneix tot això que he destacat fa res: cultura, rauxa, companyia, celebració. Em refereixo al Cantavars de Manlleu. Per aprofundir-hi ens acompanyaran dues persones que l'han viscut des de dins, l'Arola i l'Eric. A més, com és habitual, també tindrem el Xavi i la Maricel, que faran de les seves. I per acabar, jo us porto un horòscop festiu i, si queda temps, recuperaré la secció que no vaig poder fer al programa de Reus. Així doncs, agafem el got i preparem-nos per cantar i ballar, no sense abans dir Puta Espanya. Lluny d'aquí ja fa molts anys. Hasta aquí de anís, hasta aquí de moscatell, hasta aquí de conyac. I entonces un polsim de M. Hi havia un rei prou respectat. Sembla una pastanaga bullida. L'admiraven. Molt senzill, perquè l'alcalde és un fill de puta. O s'espantaven. Les magdalenes no poden estar a la llauna de les galetes. Però un se'n reia. El drac es reia d'ell. Vinga, som-hi nois, derrotem-lo, vinga, som-hi nois, derrotem aquest drac. Vinga, som-hi nois, capturem-lo i rusquem-lo. Cubates i dracs. I festa, noi! Hola Marc, què tal? Com estàs? Molt bé, i tu, Xavi? Molt bé. Maricel, què tal? També, molt bé, contenta d'estar aquí. Llavors, nosaltres avui tenim l'Arola Clavero i l'Eric Martín. Què tal, com esteu? Molt bé. Molt bé, genial. Yeah? Sí. Super. Vosaltres sou més de cubates o de dracs? De cubates. Sí, de cubates, sempre. Perfecte. Sí. Combinats. I la vostra relació amb les festes populars, quina és? Quina relació teniu? Comença tu. Doncs que estem dins de la comissió, assemblea, diguem-li com vulguem, Vale. que organitza una mica la festa popular jove pel nostre... De Manlleu. Sí, exacte, per la nostra ciutat. Vale. Sí, o sigui, quan érem més petits sí que vam viure la festa des de fora, però sí que realment ben aviat ja com ens va començar a cridar l'atenció com la gent que ho organitzava, que també era com bastant gent del nostre estil, i vam decidir doncs entrar dintre la comissió. I jo ja porto, no sé si serà el quart o cinquè any que estic a dins. Déu-n'hi-do. I jo el... 3 o... Sí, el quart any. Uau. Doncs jo el cinquè any. Vaig començar molt petit, sí. allà dins, però sí. Sí, i és xulo, o sigui, és molt diferent. És molt era legal encara per tenents i... No. Bueno, gens, però bueno, no passa res. Jo hi era. O sigui, la vostra relació amb la festa popular... Popular es diu, de Manlleu? És festa jove. Festa jove de Manlleu. Sí, es diu festa jove. Festa jove. Exacte. Que és com el guinyo de paraules. Sí. Exacte. Vale, és a tope. O sigui, hi ha la festa com jove i llavors... Hi ha la festa major, però que està com separada, diguéssim. És com l'alternativa, no? Sí, és com l'alternativa. Pel jovent i llavors ja, doncs... Sí. Perquè entenc que l'Ajuntament deu organitzar actes litúrgics, sí. cercaviles, etc. I pel jovent entenc que deu haver poca cosa. Sí, o sigui que... Vosaltres, els encarregats i encarregades de... Totalment. Exacte. Jo crec que la festa jove va néixer una mica per això, no? Perquè el jovent en el seu moment buscava una miqueta festes pel jovent. Vale. I vam dir, collons, va... Bueno, jo no, però els veteranos van dir, hosti, posem-nos-hi. I així és com van sortir. Festa jove té 24 anys, crec que fa aquest any. Sí, 24. Sí, fa 24 llavors. És del 2001. 2001, sí. Exacte. Uau! Molt bé! Què t'has preparat? No, és que vaig fer matemàtiques jo. Llavors, de fet, l'escut de Manlleu és una mà. Una mà. Sí. Un escut, i el de la festa jove és com una mà Exacte. bevent. Sí, és bona, és bona. Superxulo. Molt bé.
Llavors, quina és la vostra, en popular opinion, sobre les festes majors, si en teniu alguna? Crec que un bon cartell de concerts no fa millor una festa major i que, o sigui, la nit de concerts no és la millor. De fet, o sigui, és que és això, un bon cartell no fa que la festa major sigui més bona, simplement és com que cridi més l'atenció, però que llavors els actes xulos, els actes guais estan a altres nits que no són les nits de concert. Vale. Molt bé, i estic molt d'acord amb aquesta popular opinió. 100%. I que també depèn molt del pressupost, llavors també aquí arriben les coses que fan ràbia, no? Que Vilafranca sempre porta oques grasses, no? I la resta som... Bueno, ja no. Ara, Eric, falta la teva un popular. Que... És que jo no me l'he pensat, fixa't, però... Perquè no sabies que t'anàvem a preguntar. No, exacte, però diré que poder la festa popular de... Dic Vic, ja. Sí, digues Vic. Dic Vic, que està molt sobrevalorat. Quina és la festa popular de Vic? Endavant. El mercat medieval. Música viva. Música viva. No. No. És que crec que no té nom, és la festa major de Vic. Sí, diu... Però... Més festa major jove. Fan la crida, no? Totes aquestes coses. Sí. Aquesta parida. Jo hi he anat algun any... No t'agrada, la festa major de Vic? No. Hi he anat algun any i no me l'empasso. Però ni la festa ni la gent que l'organitza, a vegades la barra... No sé. Ves, no sigui Vic el problema. Exacte, no sé. És que llavors ens escoltaran els biguetans i diran és que els de Montlleu estan tot el dia criticant els de Vic. Estudio Vic, però mira... Ara nosaltres estem molt a favor i el dia que vinguin uns biguetans... Sí, no passa res. Som uns xaqueteros nosaltres. Som uns mercenaris de la... 100%. Però bueno, jo crec que tot Osona en general té pic en Vic. És que ara anava a dir, jo el típic càntic de si cau un meteorit que caigui Vic, l'he sentit... Jo l'he cantat a Berga. Uau! És que jo també l'he cantat a Berga i inclús l'he cantat a Isil. És que és molt bonic. Al Pirineu, però, bueno, també Osona tot arreu, no? Però... També perquè potser és l'única ciutat de Catalunya que rima amb meteorit. No. Sí. Bueno, però llavors pots dir... Pots fer un altre joc de paraules amb qualsevol altra ciutat. Si ha de caure una bala, que caigui a... A Igualada. No, tio. Uau! No sé, no... Vale, jo estic a la meva secció. Si voleu, podem passar a la vila. Molt bé. Ens situem a la vila de Manlleu, una ciutat de la comarca d'Osona situada al centre de l'Àlter. Actualment té 21.172 habitants, segons l'IDESCAT, i he llegit alguna cosa del Neolític, que hi havia restes i tal, però no m'agradaria fer intrusisme laboral, Xavi, així que si vols comentar alguna cosa, doncs guai, si no, continuo. No, està superbé, pots continuar. Bueno, hi ha prehistoriadors, que són els que estudien la prehistòria? Sí, de fet es diuen arqueòlegs, no? Que són els que desentenen prehistoriadors. Hi havia assentaments ibèrics. Sí. A Manlleu? Bueno, no ben bé Manlleu, però a prop. A prop de Manlleu. A Capellades també. Sí. I a Vilanova del Camí. Hi ha un poble tíber, però que hi ha un camp a sobre. Ja hi tornem. El Cantitó, no? El Cantitó, sí. Cantitó, uau. Ah, sí, eh? Que sí. Titó és un del Super 3. I quan van arribar els ibers a Vilanova del Camí? Fa 50 anys. Fa molts anys. Seguim amb Manlleu, perdó. Sí, seguim. Hi ha la idea de que Manlleu és una mica com un poble. No sé si és percepció real o és... Sí? Sí, una mica. Realment, com el nombre d'habitants, toca que sigui ciutat. Però la gent de Manlleu ho sentim com a poble, totalment. Hi ha algun altre estereotip, o sigui, algun estereotip així bastant com establert que tingueu de la gent de Manlleu o de Manlleu com a poble-ciutat? O sigui, de la gent de Manlleu no com a tal, però sí que en tota la comarca sí que es té com l'estereotip de que al final venim que és una ciutat industrial, per tant sempre hi ha hagut molta immigració i llavors hi ha com bastant l'estereotip de que hi ha com conflictivitat, que és com diguéssim una ciutat marginal, com, saps? Però al fi i al cap, doncs, bueno, no és així. Vull dir, perquè d'immigració n'hi ha de tot arreu i els de Vic, que són principalment els que tenen aquest estigma, vull dir que ara a Vic crec que hi ha més immigració que a Manlleu. No sabia que hi havia aquesta... Sí, hi ha una mica aquest estigma de Manlleu conflictivo, ciudad del sexo drogas. Sí, o manlluecos... No, unes paraules que a vegades... Sí. Però... No en tenia ni idea. O que si dius Manlleu, jo què sé, em recordo amb uns de Ripoll que vaig conèixer que deien el lloc de les drogues i això, venim a buscar droga allà. Bueno, ells són el bressol de l'extrema dreta. Sí, evidentment. També a vegades sap greu pels ripollencs que no ho són. Ja, això també és veritat. Però... Algú ha de pagar els plats trencats. Sí, 100%. Molt bé, l'actual alcalde que hi ha és Arnau Rovira. I aquí vull fer un... Espera't un moment, no saps de quin partit és. Potser és de Vox. Vale. Ah, no.
He dit potser. L'únic que aquí vull fer un petit incís i és que és el primer poble, el primer municipi que és de Junts per Catalunya, crec, no? N'hem fet algun altre de Junts? El primer dels que hem fet? Bueno, deixant de banda Igualada. Ah, Vilafranca també. Sí, i Sant Cugat. Ah, no, Sant Cugat. No, eren socialistes. Bueno, això, Arnau Rovira. És de Junts? Sí, és de Junts, però això és un tema sensible, més que res, perquè portem 20 anys que era Esquerra Republicana i just a les eleccions del 23 és que és des del 2023. Però vull dir que el poble sempre ha estat Esquerra. Llavors sí que és això que degut a com una forta... Bueno, sobretot tot això que al final està creixent l'extrema dreta, doncs a Manlleu no s'ha reflectit amb Aliança Catalana, però sí que tot el tema de la conflictivitat, Junts s'hi va com posar molt amb les campanyes igual, llavors és veritat que la gent ha votat molt a Junts i... Bueno, també és veritat que ara se'n paguen les conseqüències i crec que la gent està dient a lo hecho pecho perquè... Sí, en què ho noteu, això? Sí. No, per exemple, amb la reducció de les festes, retallades i econòmiques, en general, totes les entitats em sembla una miqueta. Està sent xungo i festes populars... No sé, nosaltres que la vivim tant, ho patim. Ja no només la subvenció final pública que ens toca com a associació, sinó també les festes que fa el propi Ajuntament, que també, no sé... Han quedat molt... Han patinat aquest any. És que, de fet, us anava a preguntar això, quin suport creieu que hi ha ara mateix a la cultura popular de Manlleu? A nivell suport, tant de com ho viu la gent del poble, és a dir, quina resposta tenen envers l'oferta cultural que hi pot haver des d'una institució o des del Festa Jove, i quin suport hi ha també institucional. Sí, no, jo crec que potser per part de la gent del poble potser no ho noten tant per exemple, la Festa Jove, que ens han retallat, perquè jo crec que es veu més com que nosaltres estem començant a fer-ho pitjor, però que si ho fem pitjor és perquè no tenim la subvenció que havíem arribat a tenir, llavors és molt més difícil tirar endavant una cosa. Llavors jo crec que potser no es nota tant així, però en altres coses, com per exemple la festa del porc i la cervesa, que és una festa... No és de la festa major, es fa al setembre-octubre, i bàsicament és una festa de porc i cervesa, ja ho diu el nom. Llavors, no enganyeu a ningú. Potser la podem fer... No, és literalment això. Hi ha parades de porc i parades de cervesa. I es diu així la festa, eh? Sí. Vale, perfecte. No clickbait. Sí, total. Per la segona temporada de Cubates i Dracs ens apuntem. Ja. Tornem a venir. Jo que soy vegetariana, ara... És que m'interessa molt les festes tradicionals. Porc, euro i cervesa. A veure, suposo que... Sí, hi ha formatge... Bueno, segur que sí. A veure, segur que alguna cosa hi ha... Has preguntat vegetariana, formatge és vegetarià. Sí, però bueno, si ets vegetarià em sap greu, potser no és la teva festa, no?, la del porc i la cervesa. Fan d'altres, Però bueno, el que deia és que això, que per exemple, abans durava 3 dies, de divendres i diumenge, i aquest any ho han retallat i només van fer divendres i dissabte, que això ja ho va notar a la gent, o per exemple pels Reis sempre es feia una cavalcada que podia ser més xula o menys, però era una cavalcada com Déu mana, i aquest any em sap molt greu però ha set patètica. Els Reis sobre cotxes descapotables... Passava 3 cops. Sí, i era com el màxim, o sigui, va ser lamentable, jo estava a punt de plorar, jo ja no, o sigui, vull dir, pensar, els nens... Sí, i a més, el dia de Reis normalment era un dia que hi havia doncs, molta prèvia de... Tu vas a visitar el rei que més t'agrada... En un campament reial, donaven xocolata desfeta... Bueno, o sigui... El dia 5. El dia 5 hi havia parades que feien fanals... O sigui, era com tota una cosa que anaves a passar la tarda. O sigui, jo de petit ho recordo superguai, però aquest any... Ho han privatitzat. S'ha de pagar per veure els Reis. Recordem que el Xavi ha aplaudit a l'alcalde quan ha dit el nom. Sí, és veritat. He dit Arnau Rovira i s'han sentit aplaudiments. Xavi. És xunguíssim, el vídeo perquè això no està gravat. Saps que tu ja no pots anar a Manlleu. Això sí. Aquesta per ci. Han fet o sigui, durant tot el Nadal van fer com una espècie de parc de Nadal on hi havia un Papa Noel i llavors... Pare Noel. Sí. I regalaven una entrada a cada nen, però clar, i els pares es quedaven a fora perquè també hi havien d'entrar. I llavors, bueno, era això, regalaven una entrada i ho han privatitzat. I és lamentable perquè, o sigui, bueno, és lamentable. I la gent està enfadada. I jo crec que gent que ha votat a Junts també està enfadada. Totalment. Perquè, sí. Jo aquest Nadal... Bueno, no sóc jo, moltíssim. però jo crec que... O sigui, hi havia com enfadament general. Sí. Home, és que si posa les entrades pels Reis pagant... No, pel Pare Noel. És que a més... pel Pare Noel, no? Clar, sí. I a més és com una... No, llavors, el dia de Reis hi van anar els Reis, però durant tot el Nadal hi havia el Pare Noel. No estic com gaire informat, però em sembla que a més és com
contractada una empresa de Barcelona. Sí, era que segur que era... Que presumptament segur que era del cosí de l'alcalde... Vés a saber, no ho sé això. Vés a saber, no estic gaire informat. Data de creació 2024, al desembre. Com a les empreses de comunicació de les campanyes que de sobte no tenen Twitter, no tenen Instagram, no tenen pàgina web i han rebut 20.000 euros de les arques públiques. És correcte. I llavors per Festa Major, no la nostra, sinó la que organitza l'Ajuntament, també hi van haver com molts pocs actes. Jo tampoc hi estic tant al cas perquè no és una, o sigui, a mi personalment no m'afecta tant, però sí que, per exemple, la gent gran estava enfadada. Totalment. I sé que quan em va fer el pregó no el van aplaudir. M'ho va explicar la meva mare. Uau, tremendo. Les iaies que hi van, bàsicament, em van dir que no el van aplaudir. Molt fort. Que sempre, és que els hi van treure les habaneres a les iaies. O sigui, fa una part del pregó. Els hi van treure les habaneres. Però és la millor part de la festa. Aquí se'n fan dues, ara. Sí. Si voleu venir a una... L'alternativa i l'oficial. Ens les van oferir Festa Jove. Ah, que sí? O alguna cosa així. El què? Les habaneres. Sí, ens van dir, podeu fer vosaltres les habaneres perquè l'Ajuntament no les farà. Imagina't. Clar, Festa Jove havia de fer la festa de les habaneres. Al final no sé per què no ho van fer, però... Bueno, per un altre any podem s'ho guardem, perquè les sí, iaies... perquè encara en queden uns quants. Enfadadíssimes. De al final... Que ve un ron cremat. Vull dir. Està bé que l'alternativa no sigui només pels joves, no? També. Vull dir que Festa Jove pot organitzar... Està guai quan... Totalment. A la vegada també penses, al final és la feina de l'Ajuntament, no? I també us un missatge per les iaies, Festa Jove. Que no estàs fent l'alternativa, estàs fent la festa. Total. Estem d'acord que, per desgràcia, que hi hagi alternativa vol dir que hi ha una feina que no està funcionant per part de la institució. Però jo crec que aquí també a Igualada s'ha apostat cada vegada més perquè l'alternativa no només faci coses per joves i que hi hagi coses per nens i per adults i això està guai, també involucrar avis i àvies i involucrar... Sí. Seguim, Maricel, perdona, que estàvem amb... Ai, sí, perdó, hòstia. No, res, era això que com es vivia una mica la cultura popular i tal. Llavors, una última cosa d'explicar... Bueno, última no ho sé, però del tema de Manlleu és que teniu el riu Ter que travessa doncs, ben bé la meitat pel mig de la ciutat. Llavors, com es creu que hi ha aquesta idea de que els manlleuencs teniu un gran vincle amb l'aigua? A mi m'agrada molt dir que Manlleu és la capital del Ter. És que ho és. És com... Del Ter o de l'Alter? No, del Ter. No, del Ter. I mira que passa per Girona, però... No, però històricament ho és. Sí, o sigui, al final és... Perquè és la ciutat... Tu ho hauries de saber si és històric. O sigui, és la ciutat on hi va haver més nucli industrial i on més va fer aprofitament del Ter. Totalment. Llavors, o sigui, en un moment, evidentment, ara doncs, les coses han canviat i Manlleu ja no viu del Ter, però en un moment Manlleu vivia del Ter i era la ciutat on aprofitava més el Ter i crec que la més característica, llavors. I hi ha el Museu del Ter. Hi ha el Museu del Ter. L'antiga fàbrica, ara és el museu i està potent. Molt bé, doncs fins aquí la secció de Manlleu. Doncs passem a parlar ja sobre el Cantavars. Com ja hem dit 1.000 milions de vegades, el Cantavars forma part d'això de la Festa Jove, no? Que l'organitzeu... O sigui, qui organitza la Festa Jove? El jovent, però hi ha una associació concreta? Sou uns quants grups, tipus Alcauda, no sé què... No, o sigui, som una organització tal qual, una associació de gent que... Bueno, o sigui, som tot tipus de gent. Llavors, sí que hi ha diferents entitats de Manlleu que hi col·laboren, com per exemple el CAU, o el Casal Boira Baixa, el Casal Popular Boira Baixa, que també ens ajuden, o el Teatre Centro. Llavors sí que hi ha algunes organitzacions que fem alguns actes en conjunt, però o sigui, nosaltres no som gent aleatòria que hem anat a per allà. Ens reunim en assemblea un cop al mes i a partir del juliol cada setmana. I res, ja et dic, gent molt diversa, de diferents edats. Festa Jove trobo que està com en aquest punt com de canvi, potser. Abans sí que era canvi com generacional. Era molt relacionat. La gent del Casal Popular Boira Baixa estava molt relacionada amb la gent de Festa Jove. Solia ser pràcticament la mateixa. Sí que és veritat que potser en els últims 5 anys això ha anat canviant i ara cada cop més, o sigui, no vol dir que tinguem mala relació amb el casal, ni molt menys, perquè en tenim superbona i de fet moltes vegades ens deixen el local per fer les assemblees. El casal és... És un casal popular, social, independentista, tot. Però sí que és això que abans era com la mateixa gent, ara potser no som tant la mateixa gent i seguim tenint superbona relació i seguim recolzant-nos. Ja us dic, hi ha aquest canvi generacional, que és com que ara els més veterans també ens ajuden una mica a portar les tasques així més que tard o d'hora haurem de fer nosaltres. Sí. Llavors, dins de la festa aquesta que organitzeu, el Cantavars és un acte només. Sí, és el primer acte. És com el que dona tret de sortida a la festa major. I no és l'acte central, o sigui, és el més conegut o el més... Potser el més conegut de cara a la gent de fora. O sigui, per nosaltres. Sí, exacte, sí. Per nosaltres quin seria, doncs, el més conegut? Enterrament de la bota per mi. No, però no és conegut, això. Ja, però... Més que conegut? Per nosaltres, potser, o sigui, el més... Quin espereu més?
Enterrament de la Bota. Enterrament de la Bota és un cercaviles que es fa perquè, veiem, com ho explico? És el final de la festa. Exacte. De festa jove. De festa jove, sí. És l'última nit de festa. Sí, Manlleu es divideix, diguem-ne, com en dos grans bàndols. Els que tenen el prefix 850 i els que tenen el prefix 851. I llavors els 851 són doncs, els bailets, van de vermell, i els 850 són els serpents i van de verd. I diguem-ne que és un cercaviles on vas fent com diferents proves i t'enfrontes. Sí. I és com molt guai perquè has de defensar el teu equip, tal, no sé què. Però clar, és molt de Manlleu, perquè al final és una cosa que... Però... Si vens de fora i tens un altre prefix... Bueno, tu passaràs bé igual, Tu passaràs bé igual, però no ho viuràs. Es viu molt. Es viu moltíssim. Jo ho he vist moltíssim. I és una rivalitat que es veu tot l'any, o no? 8-5-1. 8-5-1. Uau, tremendo, Hagués estat si no... Però no. I una de les proves... sempre o només en aquesta cercavila? És a dir, tot l'any veus aquest i dius, és un 8-5-1. O sigui, com... No tant. No tant, o sigui, diguem-ne que no és un tema comú entre els manlleuencs. Ningú s'ha pagat per això. Però sí que és veritat que veiem algú amb la samarreta verda. 8-0. Lius entre verds i vermells estan ben vistos, o és com Romeu i Julieta? No, bueno, hi són. Hi són totalment, qui són. Final. Però... No, sí. I una de les proves més divertides és que es fan, crec que 10 garrafes de 8 litres de color vermell, d'aigua de València, i 10 garrafes de 8 litres de color verd, i llavors el primer equip que se les acabi totes guanya aquella prova, que crec que és la més divertida. Que guai. No, però bueno, el cantabar. Sí, el cantabar. Tornem al cantabar, sisplau. El més conegut. Ara sap greu. Arreu. No, total. El cantavars, per lo que jo recordo, perquè jo hi vaig anar fa 2 anys, però no recordo massa, però és com una mena de cercavila, no? Que entenc que allò és el centre de Manlleu, perquè jo no em conec, que segueix un recorregut com molt concret i passa per X bars, que ara us preguntarem quins són i com ho treu, i a davant de cada lloc, no sé si de cada bar o cada plaça, es canta segons quin... O sigui, hi ha cançons segons el lloc on estàs. Exacte. No? Sí. Perquè a l'Instagram, per exemple, hi posa a la plaça Cantavars es canta el Cantavars, al bar Tropezón les corrandes, no sé què. Sí, i són tot cançons tradicionals catalanes. Sí. Val, si voleu explicar com funciona vosaltres o... Bueno, és que no té massa més misteri, Bueno, vull dir... o sigui, fem una cronologia. Vale, sí. És a dir, comencem la festa. Prèvia de cantavars. Exacte. Primer. Com comença això? Primer es fa una prèvia, així, tal, i llavors sí que comença a les 10 i mitja, bueno, aproximadament a les 10. Hauria de començar a les 10. Sí, i es fa la trobada a la plaça d'Alvila. Llavors tothom va amb una samarreta d'un mateix color? Sí, cada any és d'un color diferent. Sí. O sigui, fer una samarreta... És que amb això ens van insistir molt quan m'hi van convidar perquè no teníem samarretes del Cantavars, però ens van dir, veniu sobretot de lila, no sé què... És important perquè la samarreta et dona l'entrada al Cantavars. O sigui, al final al Cantavars cada parada veus alcohol gratis. I és com, si portes la samarreta, tens com que ens pagues una miqueta... Bueno, no. Perquè se suposa que has comprat la samarreta i... Exacte, o sigui, nosaltres et podem servir el beure si tu portes la samarreta i el got, que costa 9 euros en total, samarreta i got. I llavors tu pots veure, no sé si són 15 parades o... No, 15, m'he passat, no sé. Són moltíssimes, llavors... O sigui, 16 parades. Si veus totes les parades de Cantavars, pots acabar molt malament. I que surt a compte, i al final, o sigui, sí que voler enganyar... Vull dir, a veure, que nosaltres, a la millor quan estem servint, ens posen el got i tampoc ens fixem ben bé si portes la samarreta o no, però al final és una manera de col·laborar i de dir, hòstia, és que literalment tinc 16 cubates per 9 euros. Serviu, exacte, literal. cubates. A mi em sona... Bueno, no són, o sigui, són garrafes, solen ser garrafes i sobretot hi ha aigua de València, Calimocho, sangria, tinto... Jo quan vaig anar ens van dir que vinguéssim la samarreta al color perquè no estàvem apuntats, però un cop a l'inici ens van deixar pagar pel got, igualment. Sí. Van dir, però samarretes no en tenim, si ja aneu a Normalment, sí. Sí, perquè al final... Bueno, al final sí. No, però no perquè ens sobri, perquè no, també perquè allà si ens havíem d'apuntar prèviament no ho sabíem perquè vam improvisar. Totalment. Van dir, vale, doncs veniu de lila i ja pagareu a l'inici. També té, Marc, normal que no te'n recordis de res. No, clar, és que és molt criminal. 16 parades. No, o sigui, jo m'ho vaig passar molt bé. Les cançons que canteu, voleu ubicar quines són? Jo sé que les tinc apuntades, però... Bueno, a veure, no sé si no me'n recordaré totes. Es comença per la cançó del Cantavars. Bueno, es comencen fent els 10 manaments, que això ho fan les persones que són els manamentaires, que cada any n'hi ha una nova, que també hi ha com molt pique amb els que són manamentaires, amb els que no són no manamentaires, perquè és com la plebs i la gent. Vale. Però bueno, quants manamentaires hi ha?
Uà, des del Doncs des de 2001. que va començar, doncs... Ah, però n'hi ha un cada any, sí. I es van com afegint... Exacte, i sempre fan un sopar de manamentaires. Que guai. Fan un que sopar... d'aquí 2.000 anys hi haurà tothom... D'aquí 2.000 anys faig un Clar. spoiler. Però escolteu-me, és molt divertit, a més, és com una mica la... Estic idiota, Molt, tio, no, clar, d'aquí 2.000 anys hi haurà 2.000 persones. és el pic. És el pic i és la tradició que hi ha entre la comissió. Sí. O sigui, és com divertit que una mica els mesos i les setmanes abans de Festa Jove saber qui collons serà la manamentaire aquest any. Perquè llavors se li fa bullying col·lectiu. Com es trio? Ah, se li fa bullying? Sí, o sigui, per part... És una merda ser manamentaire. Bueno, clar, perquè si se suposa que No, perquè, però si t'has de fer bullying... formes part de l'elit. Clar. Vale. Llavors, o sigui, et venen... sopar. El primer any sí. Et venen allà i et diuen, vols ser manamentaire? I llavors tu dius sí o no. Hi ha molta gent que ha dit que no, perquè És com el joc del llop. Perquè és Que et toquen fidel. el cap. Sí, exacte. Sí. I llavors tu has d'intentar endevinar què és el manamentaire. Però bueno, això... Sí, són els manlleuencs i manlleuenques més fàcilment corruptes, no? És a dir... Bueno, és el que passa amb el poder. Clar, però llavors el dia demà si es presenten les eleccions no sé si els vols votar, en plan si en principi formen part del col·lectiu poble i els hi vas com a menjar l'orella en plan va, tal, no sé què, aquest any vols ser manamentaire i diuen que sí, sí. Els principis es dilueixen una mica. Ja, bueno, per això hi ha gent que però diu que no, això és la gràcia del pique. Qui tria això? Els manamentaires. Els propis manamentaires jo crec que seuen un dia i és que tampoc però ho no som, és tan oficial com us esteu pensant, És una cosa super... Pim, pam, tu faràs els manaments aquest any. Diu els 10 manaments, que són com... Cantaràs i mamaràs fins que... Que us agradaria ser-ho? Uau, la pregunta. Sí. Ella ha dit que no quasi directament, Has dit que no? Però tu... No. Jo, d'aquí uns anys... No pots dir que sí públicament. No puc dir que sí públicament, però jo tinc un... Però... No, perquè hi ha una premissa i jo he dit que l'any que la samarreta Festa Jove sigui rosa, jo seré manamentaire. Però bueno, aquests manaments són com per donar l'inici que diu... Bueno, sí, són com manaments perquè la gent faci bondat, saps? I llavors es canta la cançó del Cantabars i després la següent cançó és corrandes, que són corrandes que s'escriuen i com tipus les corrandes de pastorets, us ubiqueu? Doncs són el mateix però dient coses del poble i com relacionats amb la festa. I llavors a partir d'aquí són cançons tradicionals, per exemple... Sí, jo aquí si les vols dir, hi ha les rondalles del vi, Cavallers de Taula Rodona, l'himne dels pirates, el ball de la cibada, el serpent... Sí, el serpent és la de... El serpent. Vell Cabrerès, el cant dels maulets, baixant de la Font del Gat, els segadors, la masovera, Marieta Cistellera, el meu avi, torna a Serra Llonga i al final Festa Major. Que bona. Que guai. A més, jo recordo guai perquè jo no em sabia els típics d'allà, però llavors de cop sonava l'himne dels pirates i eren... Uau. Ja, a sobre està en un molt bon punt perquè és un carrer molt estret i ressona moltíssim. Aquesta està molt bé. I bueno, la gràcia és que quan acabes de cantar la cançó, els de la comissió, doncs anem al bar i diem, va, la beguda. I la repartim doncs entre la població. Però a banda d'això també es va cantant entre bar i bar, altres coses. Bueno, Puta Vic, per exemple. Exacte. Hi ha un DJ, bueno, hi ha DJs que posen cançons i també hi ha una xaranga. Hi ha com un camionet, no? Que és, bueno, un camionet, com un cotxe. Ja no. Algú amb rodes que segueix o no. No. És que... Se'ns ha aixafat la carrossa, estem... Anava a dir, sí és que un tema tabú. És un tema tabú. Sí. Per què? La conduïa algú que no... No, perquè aquesta carrossa portava molts anys que ja anava dient no aguanto. Sí que aguantes, no aguanto, sí que aguantes. I aquest any ens va deixar. Algun dia havia de dir que no. Aquest any passat encara va durar o no? L'acte d'enterrament, que també hi ha a la carrossa, va ser quan va dir que no i ens vam quedar. I què fareu aquest any? Estem intentant arreglar-la. Però bueno, tu, problemes de comissió. Fins ara hi havia una carrossa on hi havia sí. a dins gent que et servia i el DJ. Sí, a dalt. I serà, o sigui, si la gent de Manlleueu això, hi serà. O sigui, farem tot molt bé. Sí, hi haurà carrossa, Manlleuencs enguany hi haurà... Hi ha una xaranga que toca també algunes cançons. Clar, o sigui, entre bar i bar no estem... I hi ha imatgeria, hi ha gegants i coses així pel mig. Hi ha uns gegants, Hi ha en Titiu i la Dolçaina, que són els gegants de Festa Jove. També col·laborem una miqueta amb la... Sí, amb els geganters. Col·laboreu una mica amb tothom. Sí, amb totes les entitats que volen col·laborar amb nosaltres, perfecte. I a les parades del bar, a més, fas alguna cosa concreta, a part de cantar? O tipus alguna activitat o un ball concret? Sí. Algunes cançons hi ha al ball, per exemple, el ball de la cibada, no sé si us sona, es fa un ball, però es fa un ball.
Sí, doncs... Sí, que era algo com... O sigui, Així, del ball de la És com rodar, tal, no sé què... Bueno, és divertit. Sí, Més... O Marieta Cisterella. Sí. Aquest es fa a la plaça i és com que la gent hi ha molt espai i tal, és divertit. Aquest era el carrer... És que jo vaig... Són com records de Vietnam. O el vell Cabrerès és una sardana, llavors també ell es fa a la plaça i es fa... La supergran sardana. Es fa gran sardana. Però tampoc hi ha tantes activitats, vull dir, no... I com trieu els bars on feu parada? Hi ha alguna mena de conveni o algú us donen... Bueno, els portem, els que tenim els portem com a darrere a la samarreta, com a el logo, patrocinadors. Exacte. Però no és que... O sigui, nosaltres anem a tots els bars que venen al Cabro a demanar si volen col·laborar. La majoria els tenim perquè ja són col·laboradors de sempre, per tant no hem hagut de fer feina, simplement s'hi va cada any i els diu voleu seguir col·laborant? I ens diuen sí. Sí o no. O no, però normalment llavors sí. fan beguda més barata o fan alguna cosa, o no? Què vols dir? És a dir, quin avantatge teniu? Els porteu a la samarreta, però ells què us fan a vosaltres? Us deixen les birres més barates, us regalen no, l'alcohol? alguns, i de fet la majoria ens donen el beure. Sí, ens cedeixen l'alcohol, o sigui, diguem-ne que ens diuen... Per tothom? Per tothom. Posem nosaltres tants litres d'alcohol i al canvi ens poseu la samarreta. Sí. I alguns crec que també fan pasta perquè el bar 13, que és el kebab Amigo, jo hi recordo haver sopat. El kebab Amigo? Bueno, no sí, col·labora un kebab. No era sopar, però... Participa un kebab? Sí, és que... I què donó? Kebabs? No, cervesa. Cervesa. No ho sé, el que o tinto o alguna cosa així. Vale, a veure, no és el millor alcohol del món, Nosaltres normalment també establim com unes begudes rotllo. Doneu entre això, saps? Sí. Tampoc els hi surti aquí que em posin aquí mojitos. No, sí. O sigui, el primer any, doncs, clar, no saps on vas i de cop veus d'això per tot arreu, doncs lògic que agafis tot. A partir del segon, tercer any ja saps que, per exemple, si hi ha 4 parades d'aigua de València, doncs et fas 4 aigües de València i ja està. I no toques o hi ha 4, o si t'agrada més el tinto, doncs 4 de tinto, però és que si no és una patada, però enorme. Nosaltres fem algunes parades com de festa jove, com a llocs on no hi ha com cap bar i hi ha com molt tros. Fa molta estona que no toca bar. Exacte, doncs nosaltres donem... Tan gran és Manlleu? Com perquè, o sigui, però va lenta la carrossa. I dona la volta. Fa com un... Sí, o sigui, tornes a passar prop de mateixos papers. Ai, carrers, vull dir. Que no és una línia recta. Vale. És com un cercle. Sí. Com una ruta normalment. I va molt lenta, vull dir. Clar. Sí, és molt lenta llavors. Vale, perquè tot això ha començat a les 10... A les 10, sí. 2:45. Acaba a la 1, potser. Acaba a la 1, diguem-ne que acaba com el... Un lloc que hi ha DJ. Ara mateix estem al Prat del Rocòdrom, que hi ha DJ i nosaltres hem d'arribar molt serenos perquè ens toca barra. Sí. Molt bé. No, però és guai. I quanta gent hi participa? O sigui, quan teniu més o menys xifres, hi ha 3.000 persones, 2.000, 1.500... Hòstia, ni idea. Potser... He vist notícies potser dues... Rècord de no sé què... 2.000... 4.000 he llegit jo. 4.000 persones. Doncs potser, hi ha moltíssima gent. Hi ha molta gent. Són moltes samarretes. Però és que ve gent de tot arreu al final. He trobat una notícia abans d'Osona.com que deia que eren 2.000 samarretes per a 2014. Suposo que amb 10 anys això ha d'haver pujat, segur. Pot ser. Sí, jo crec que sí. Home, aquest any d'aquí 2.000 anys seran 1 milió. Aquest any van vendre 2.000 samarretes, pot ser? Més i tot. O potser més. Per tant, totes les samarretes que venem, pràcticament totes, vol dir gent que ve. I crec que no hem mencionat una cosa important, i és que des de fa 2 anys es fa el Cantaparcs. Que és la versió infantil. És la versió infantil. Que guai. Que xulo. Sí. Bueno, va ser impulsat per gent de festa jove gran, que ja no està a festa jove. Que tenen fillets. Gran. Exacte. I llavors que es dona birra pels pares i sucs pels nens? O sigui, es dona suc pels nens. És berenar. Crec que hi ha coca, hi ha sucs i van de parc en parc. Sí. No sé si de parc en parc o de plaça en plaça. I també hi ha manamentaires. I fan els manaments nens petits. I no els hi dieu mini-mantaires? Que monos. No sé si tenen nom, però crec que a partir d'ara me'n cuidaré jo. Ja els robem. Mini-mantaires. Sí, total. Doncs sí, bueno, està bé. I porten unes samarretes supermones. És igual, però en un color diferent. I petitona. Quins són els manaments? Per petits i per abstemis. Els manaments? Sí, quins manaments feu amb els nens? Uau, crec que sí, són els mateixos però versionats rotllo que entràs i mamaràs, doncs entràs i menjaràs. Poden mamar si són molt petits. Sí, exacte.
I llavors els pares que han estat amb els nens al parc... Exacte, alguns venen. Sí. T'he de dir que això, Molt bé. en plan, organitzen sobretot ells, vull dir que des de la comissió sí que els hi donem un cop de mà i estem com per tot, però que ells com organitzen tot, perquè... El dia del Cantabars també és com el dia, poder també es feia. Sí, clar, nosaltres estem molt centrats en el Cantabars, que ja ens porta prou feina. Nosaltres els vam dir això, que endavant, que amb el que poguéssim ajudaríem, però que també és un dia que no podem gestionar nosaltres. Molt bé, llavors, al final és això el prat aquest del rocòdrom, que està a prop del riu, crec, no? Sí, està al costat del riu. Un descampat gran, on hi ha festa i digital. Sí, muntem normalment l'escenari i on es fan la resta d'actes. Bueno, no. Una mica de tot. Què quedem? Però sí que és veritat que els actes més grans es fan al Prat del Rocòdrom. Muntem allà l'escenari gros, el Gran Bingo, que és que també té molt d'èxit. No, és que no ho hem dit, però el Gran Bingo, jo crec que és el més gran de tot, Per això es diu el gran. O sigui, és... Clar. No, és grandíssim. No sé què diries. Potser venen 2.000 persones també, tranquil·lament. O sigui, és com que cadascú ve amb la seva colla, posa taula allà al Prat i doncs es fan... Taula pròpia. És com una quina, es fa als Sí, llocs. com una quina. Total. I és espectacular. Si heu de recomanar a nosaltres, per exemple, heu de venir a un acte que fa de la festa jove, Vale, què ens llavors diríeu? no direm el més típic, que el cantarà. No, que ens recomaneu dient, heu de venir aquí si o si Jo és que us diria el bingo, Jo també us diria el bingo. El bingo? La gent surt supercontenta sempre. Però si no som de Manlleu... Supercontenta? No, és per això, Que hi ha superborratxa? També. Bueno, també, però... Però vull dir, per exemple, el que us hem dit, per nosaltres l'enterrament és molt guai, però sí que és veritat que segurament per gent de fora també pot ser guai, no dic que no, però no estarà tan guai. Però el bingo és un bingo, o sigui, diguem, hi ha 8 rondes normalment, una temàtica... Dura fins les 5 de la matinada. Hòstia. La gent aguanta, Sí. És molt la gent aguanta. Però és un bingo, I ven moltes famílies... Tal qual. El 35... Tal qual. No, però és divertit. Normalment el fem a més... Mai a un quinto, doncs és... Els diuen la gràcia. Perdó, ha sonat molt agressiu, però no era així. Era com... Si és també un quinto que normalment canten com... ara no se m'acudeix cap cant, però tots els números tenen algun... També una fi, no m'ha sortit cap. Hi ha DJ... Sí, normalment, a més. El 32... No, però diuen, al final de la Guerra Civil, llavors tots el 30... Sí. A més, coses així. diguem-ne que cada ronda té una temàtica i normalment la relacionem amb el que ha passat aquest any o l'any. Però deu ser molt per manlleuencs, llavors si Oines... No només, per exemple, la sequera era una de les temàtiques l'any passat. I regalaven, jo què sé, una piscina. Sí. Sí, és així. Aquest any jo crec que ens hem passat de xulos i hem cardat el concert de la Taylor Swift. Sí. I vam regalar una Taylor Swift tamaño real. No, o sigui, és anat per olla. Però regalar un avió privat. Us la vau trobar a les escombraries just al... No, ens la vam quedar. Ens la vam quedar. Cada any, fa 2 anys vam fer com una temàtica de Barbie, tot era rosa. No sé Sí, hi havia en Ken. Vam fer un Ken, Que guai. tamaño real, i és com que, jo crec que ja agafarà una mica de tradició de fer algú tamaño real i quedar-nos al... Molt bé. I també es donen ampolles de cava perquè es fa allò de mitat i veure qui crida més, doncs se li dona ampolla de cava... Bueno, que xulo. Molt bé. És molt dinàmic i realment... Festa jove val la pena tota. Sí. Sí, i llavors entre setmana hi ha com actes més petits, més... Clar, perquè això ho fem una setmana que no és festiu, és una setmana d'agost random, no hi ha un sant, no hi ha un... No, si el dimarts següent és... Molta gent ja s'agafa a festa, Ressaca però... i a la feina. I just quan acaba això s'empalma amb la festa major. O no va tan seguit. Sí, s'empalma. S'empalma, totalment. O sigui, la festa major és la ressaca de la festa... Sí, bàsicament. De la festa jove. Sí. Bueno, jo la visc així una miqueta. Però que tampoc... La festa major ja és més igual. Sí, bueno, és que aquí va... L'últim acte gros és enterrament de la bota, però el diumenge aquell que queda es fa normalment la rossada popular. I allò és, a vegades... Sí, matança. Bastant ressecós i ho arrossegues com tota la setmana de festa major. Molt bé, doncs ho deixarem aquí, passarem a les seccions. El primer. Oh, wow. De fet, no en tinc. Vale, llavors... No? Vaig jo primer, si voleu. Jo, Vale. si voleu, puc fer la que m'he menjat del programa anterior i una altra, si hem d'omplir temps. Anem bé de temps, Sí, per això. Cubates i dracs. Tira't per la feina, que t'estàs encantant. Molt bé, doncs jo us porto un horòscop. Algú de vosaltres és molt fan de l'horòscop on sap molt? Jo llegia el d'adolescents.cat. Jo també. Sí, vaig tenir una època que era com... Com rotllo que sí. Sí. Que el miraves era imprescindible. Molt bé, per tant, no sou entesos sobre la matèria. Va? No, jo crec que... O sigui, crec que en sabem una mica. Bueno, sí. O sigui, jo crec que en sé bastant, però no hi crec. O sigui... Vale, no, creure del nostre horòscop en sabem. Jo en sé. Sí? Jo crec que en sé, Quin però... horòscop sou? Què sou? Què ens hi poseu? No en tinc ni idea, no en tinc ni idea. Leo. Uau, estupenda. Sí o què? Pam! Jo? Uau. M'ha que també foc, oi? Virgo. Foc. Jo m'ho invento. Cranc. Foc. Cranc és de foc? No, cranc és terra, crec. Oh, foc. O... Escorpió. Foc hi havia. Sagitari.
Foc i destrucció. No, Sagitari jo crec que és... És foc, però no és l'Arol. Àries, sí. Vale. Home, bueno, ens estava llegint aquí. Àries. Molt foc. Vale, llavors, jo el que he fet, perquè no en tinc ni idea de l'horòscop i no en tenia ni idea, ha sigut buscar a Google característiques dels símbols de l'horòscop i com que no m'ha sortit res en català, he obert pestanya incògnita i ho he buscat en castellà. Però això no es diu. Característiques del... Sí, perquè vull citar la font, que és Horóscopo México. Oh, uau, superinternacional. Oh, yeah. Llavors, sabent aquestes característiques, què faré jo? Us recomanaré una festa tradicional catalana segons quin sigui el vostre símbol de l'horòscop. Uau. Vale. Perquè sempre es molt bé. comprèn Sembla genial. Llavors, els Àries, és a dir, tu, segons Mèxic, sou ardents, apassionats i valents. Sí. Això diuen. Això diuen, no? O sigui, ho diuen dels Àries. Va. Sí, sí, ho Llavors, diuen. Per ardent, apassionat i valent, els recomano la Patum de Berga. Vale. Vale. Molt bé. Sí. No ho explicaré més, us diré la festa. De fet, encara no hi ha anat. i Clar, aneu. no, tinc pendent anar-hi. Exacte. La Recomanació. recomanem des d'aquí, de Cubades i Dracs. Els taures, algú és taure? No. Aquí? No. Però Els tenim taures una. són amables, generosos i lleials. Jo us recomano els castells. Vale. Perquè més o menys m'encaixava, si treus la part de... Generosos. I la En fi. I amables. Bessons. Ja, doncs perquè com que tots treballen per un mateix objectiu, doncs encaixava una mica. Bessons, que són independents, curiosos, encantadors i amables. Veig que només deia coses positives, això. Està molt... Perquè... Llavors, recomano la biquinada de Sant Cugat, que la vam fer aquí al programa, que si no sabeu què és gent de Sant Cugat, que quan acabava la seva festa major connecten biquineres als punts de llum públics Uau. i fan biquinis per tothom qui hi vagi i van borratxos a les 3-4 del matí quan ja no hi ha res més. Uau, em sembla molt fort, Sí, perquè al matí Superbona segur idea. tenint no sé què, llavors per aguantar la nit, abans De fet- a casa, tant per tant, es connecten la biquinero i es fan biquinis d'allà. És el- Fantàstic, eh? Si voleu saber-ne més, al capítol 3 de Cubates i Dracs parlem de la biquinada amb un Amb un entès. home que en sap molt. De tot. Sí. Llavors, cranc. Un cranc és compassiu, sentimental, protector, emocional. Algú és cranc d'aquí? Per tant, No. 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 li recomano Sant Jordi. A qualsevol lloc que no que sigui és Barcelona. maco. Perquè És horrible. Barcelona. Sobrevalorat. Oi? Jo hi he anat i terrible, És xulo perquè posen lo de la catifa aquella de roses davant de la casa Batlló. Sí, es romantitza molt. Es romantitza molt, llavors la gent fa fotos... Barcelona en general es romantitza molt. O sigui, Sí, sí. hi ha prou. Sí. Per una Catalunya descentralitzada, per favor. Sí. Molt bé. Digo. Molt bé. En fi, Lleó. Ànims. Lleó. Aquí en teníem un, eh? Em Qui és toca, em Lleó? toca. Ets Soc Lleó? jo. Ets Lleó. Soc jo. Lleó, ets carismàtic, dramàtic, segur de tu mateix i divertit. No sé què digui l'Arola. Sí. Sí. Per tant, et recomano el Carnaval de Solsona. No sé si he d'estar... Uau. No, perquè el Clar, Carnaval... hòstia, aquí hi ha proximitat Clar, de Que som de el terrendins, Carnaval- El nosaltres. Carnaval és una cosa carismàtica, segurament de tu mateix i divertit, i el de Solsona és dramàtic perquè pengen un burro d'un campanar. Ja en parlarem. No un burro real. Ja parlarem. Ja en Un parlarem. burro real o no burro real? No real. Ah, vale, Burro real. està Burro flipant. La persona És que no- idiota del poble la pengen allà dalt. Clar, cal dir que... Nosaltres som del Carnaval de Terrentins. El de Torelló. Ojo, i això de fet, paraules del mestre Henry Méndez. Va fer una cançó a partir d'avui. Sí, bueno. el Henry Méndez és de Badalona, és català. Això ho sabia, però... I va fer una cançó de reggaeton que es diu A partir d'avui, que diu benvinguts a Torella, Carnaval de terra endins, no sé què, va dir alguna cosa així. Sembla que fos sèrio? el Guapo. Justo Molinero a Radio Teletaxi, eh? Sí, sí. Hosti, doncs sí. Val, bueno, em sap greu haver-te recomanat un carnaval que no ets, doncs el que toca. No passa L'horòscop. Si li fas cas a l'horòscop, hi has d'anar un cop, com a Exacte. mínim. Vale. ho Verge. tinc en compte. Algú és verge d'aquí? Jo. Perdó. Va, doncs els verges són humils, pràctics, organitzats i pacients. Llavors els hi recomano el ball de faixes de Sant Martí de Tous. Toca. Perquè són humils, Ball de pràctics, faixes. organitzats i pacients. Sí. Perquè fa molts anys que ho fan, molta iaia, doncs això. Balança. Algú? No. No. Les balances són romàntiques, artístiques, amistoses i persuasives. Llavors els hi recomano el piro musical de qualsevol festa major. Home, doncs sí. Romàntic, És el artístic. típic de te vas a buscar una pizza al Domino's Pizza Sí. de la teva ciutat, si en tens. I vas allà amb la persona que t'estàs liant aquest estiu. Sí, amb la típica manteta així d'elefants i... Bueno, no Sí o sé. què? Manlleu és a la plaça. Ja, Manlleu és al contrari. Ah, és que aquí a Igualada el fan al camp de futbol. Sí. Ah, Però també bueno, et dic- clar, ja podria més racons. Ara sí, ara sí. El fan gairebé un Sí, polígon. fa molts anys que és no una hi zona urbanitzada. O sigui, està fora de la guai quan ciutat. tens 14 anys perquè és el més romàntic que pots fer per festa major. Exacte. Ara ja
Puges a una muntanyeta que hi ha allà al costat i te'l mires així. Hòstia, doncs no. Manlleu és com romàntic. Sí. Bueno, doncs el Piru musical de qualsevol lloc que no sigui Manlleu. Exacte. Escorpió o escorpí. Algú és escorpí? No, tampoc. No. Els escorpins són misteriosos, poderosos, valents i enginyosos. I per tant els hi recomano les falles del Pirineu. També n'hem parlat, però... Sí. Aquí sí. Sagitari, és Sagitari, algú? Sagitari. Ets filosòfica, optimista, aventurera i d'esperit lliure. Uau. Per això aquest estiu has d'anar a la Transsegre. Vale, perfecte, m'ho apunto. Vale? Capricorn. Jo sóc Capricorn. Soc tradicional, disciplinat, independent i ambiciós. Llavors, a mi jo m'autorecomano la sardana com a concepte. Vale. Aquari, ja us hem fet... tu, ets aquari. Ei. Humanitari, excèntric i fresc. Et recomano... Hòstia! És aquari? Humanitari. O sigui, no tenies prou en ser de Vilanova. Sí, perquè a més la recomanació és anar a fer Sant Joan a la platja, que és el més de quillo. Sí que és quillo, sí. No, però és humanitari. El que passa és que per fresc, Sant Joan a la platja, excèntric... Humanitari, què vol dir humanitari? No ho sé. Segons Horóscopo México... Què vol dir fresc? Això del peix. Ets fresc, ets novedós. Vale. En fi, i acabem. Peixos, ets creatiu, despreocupat, fidel i sensible, i et recomano la glosa. Vale. En general, per si algú... Hòstia. Ai. No, res. No, digueu. No, que la glosa també es fa després de la rossada i després d'aquella ressaca tremenda que us hem comentat i a vegades, només a vegades, cau al cap. Vale. Però, no. Que aneu tajes, però la glosa és xula. Vull dir, no, tajes no, ressaca. Bueno, però vull dir, bueno, hi ha part de glosa en el que feu al Cantavars, en realitat. Perquè les corrandes no super deixa a favor de la glosa. glosa i gràcies que tenim a vegades els de la glosa. Per això m'encaixava amb una cosa creativa, despreocupada, fidel i sensible amb el territori. Pues, la glosa, fins aquí l'horòscop i passem a una altra secció. Cubates i dracs. Quin és l'objectiu de la seva direcció? Doncs avui al Policlín us vull demanar perdó abans que res perquè us porto una cançó. Vale? Tenint en compte que dos factors. 1, estic constipada. 2, suspenia música al conservatori quan era petita. Llavors, per què porto una cançó? Anaves al conservatori? Sí. Bueno, a l'escola de música. Però sempre li dic conservatori. Tocaves alguna en concret? La flauta travessera. Wow. El pròxim dia que facis música la pots portar. Però llavors no puc cantar, Marc. A mi em passes la lletra. Però la fas en directe. És super en directe. No, és que, mira, de veritat. Per què? Perquè Cantavars, cantar, tal, no? Doncs convidava. He de dir, però, al confinament vaig passar una època així, jo crec que tothom, al confinament va passar una època molt estranya. I en el meu cas va ser que de cop vaig tenir un redescobriment de cantautora i feia cançons de trap que per sort... Maricel, això està a algun lloc. Cançons de trap? On són aquestes cançons de trap? No van veure la llum. A Spotify? No van veure la llum, per sort. Per sort. Llavors, sense més miraments, us presento... Quanta gent hauria d'escoltar el podcast perquè en vengués la llum una? No. O sigui, teníem una que seia literalment Mercè Rodoreda. O sigui, és terrible. Uau. Però això és molt paungang i molt aquest rotllo, Ara això triomfa. Ara això porta. Clar, és que això... Clar, jo vaig fer trap... Podries haver sigut la muixca abans que la muixca. T'ho juro que sí, perquè vaig fer trap en un moment en el qual... No es feia. Vas apostar per un estil que no... No es feia, saps? O sigui, la gent no valorava llavors aquest estil literalment musical. Hi havia Peun Gang i jo. Llavors, no, és broma, però era lamentable, però no passa res. Per sort no va haver ningú. Vale. Llavors, sense més miraments i sense cap mena de vergonya, us presento són, molt ràpid, 5 corrandes molt bé. de parelles inestables, val? Estem a un zulo treteta, criticant el PSC i parlant de festes estiuenques, malgrat encara som a febrer. El que portem de 2025 s'està fent molt, molt llarg i amb la victòria de l'Espanyol a mi m'ha deixat un gust amarg. Un ganxito amb perruca rossa governa els Estats Units. El feixisme s'extén a Europa i ens té a tots ben acollonits. Catalunya se'n va a la merda amb l'illa de Capità. Sospito que d'aquí a 5 anys només es parlarà castellà. Per sort tenim les festes populars. Avui tenim els amics de Manlleu que ens parlen del Cantavars.
Com va el món ara mateix, em fa agafar migranya, així que m'acomiado de les corrandes, cridant fort un puta Espanya. Tremendo! Molt bé! Molt bé! Cubates i dracs. Fresquísimas, las acabé de treure del congelador. Com ja has sabut, cada grup social establert o gent que considera que forma part d'una comunitat comparteix uns trets o costums comunes, no? Amb això hi estem tots d'acord. Per exemple, Perfecte. els cantants catalans tenen la costum de sentir-se tret per menors, els madrilenys tenen la costum d'apropiar-se de la cultura dels demés i fer veure que és seva, la mejor paella està a Madrid, o els votants d'Aliança Catalana tenen la costum de tardar molt a aixecar-se del terra. Llavors, jo he vingut a parlar-vos d'aquests últims, d'aquests feixistes i racistes, en definitiva d'aquesta colla de subnormals. I és que jo he fet una petitíssima investigació per veure algunes característiques que comparteixen aquestes rates racistes i dir això em sap realment greu per les rates. En quin àmbit m'he centrat? En Twitter. Vale, Com són els votants d'Aliança Catalana a Twitter? Vale. Identificar-los és facilíssim. En primer lloc, fan servir hashtags com Salvem Catalunya o Recuperem la Terra o merdes així com si haguessis perdut algú en deteniment d'algú de fora. Vale. Normalment, el nom d'usuari va acompanyat de la bandereta amb la creu de Sant Jordi. Bueno, normalment no, sempre. Sí. I moltes vegades també la d'Israel. Per tant, podeu veure que la intel·ligència d'aquesta gent brilla per la seva absència. És real, això? Això és real, això és real. Sí. Estudi sociològic de Twitter. I a vegades també va acompanyat d'alguna d'Ucraïna, que no dic que tothom qui porti la d'Ucraïna defensi aquests ideals, però a vegades passa que... Correcte. I la d'Europa. També. Sí. També. Uau, no estic en aquest Twitter, jo. Perquè estic flipant. Millor. De fet, són com un mono amb dues pistoles, salvant la distància perquè els monos són molt més llestos que ells, però com un mono amb dues pistoles ells sempre et poden sorprendre. I on acostumen a sorprendre? Els comentaris de les notícies del 324. I ara aquí us porto un joc. Us llegiré notícies reals del 324 i llavors us diré comentaris d'aquestes notícies. I heu de dir si creieu que realment hi ha algú tan sumament estúpid com per haver fet aquest comentari, per tant, si el comentari és real, o si me l'he inventat jo dels jajas. Vale. Llavors, comencem. La primera notícia és el titular. Cucs en plats de llenties, arròs i verdures. 2 punts. L'escola L'Estonac de Lleida activa tots els protocols de salut. Vale. Van trobar cucs a plats de llenties, arròs i verdures. Pot passar. S'entén facilíssimament. Sí. Vale. Bueno, no hauria. No hauria de passar. una escola de... Primer comentari. Es troben cucs al menjar dels nostres nens i volen treure el porc del menú escolar per acontentar els islamistes. Anem cap al Pedregà. Això és cert o ningú és tan tonto com per treure racisme d'una notícia on... Bueno, com per ser així de racista. És en un ordre o com ho fem? Tots podeu, Jo en aquesta no comentaré perquè recordo que vaig entrar a la secció de comentaris. Llavors... Tu creus que és veritat? No ho sé. No dic res. Jo crec que és veritat. Jo crec que també. Sí? Sí, veig... No, però ho sé. Ah, tu saps? Veig molt possible que s'hagi tret de context una notícia i la portem cap al racisme. Bueno, això... no és treure de context, és aportar-lo al teu context. Invente roman. Sí, total. Bé, doncs, és cert. I no només és cert. El comentari està fet pel líder d'aquesta colla de subnormals, Antoni Sánchez. Hòstia! Bueno! A mi em té bloquejat. Sí o què? Això és... Storytime, no? Com algú per tenir el currículum. Bloquejada per... Qui no té bloquejat ara a la Twitter? Pregunto. Literalment en plan... Seguim. Mateixa notícia, val? Recordem un altre comentari. Va, el que importa és que no hi hagi porc. Tots van cap al racisme gratuït. Vale. Jo diria que és mentida aquesta, però per estadística, perquè hi ha una mentida. Mentida? Jo dic que és certa. Certa? Sí, mentida, però podria. Mentida, però podria. Jo crec que és certa. Doncs, efectivament, també és certa. No! Evidentment. No ens quedem aquí. Mateixa notícia encara. Vale, va. I després tens menjadors socials que fins i tot s'adapten no oferint porc per no ofendre les sensibilitats de ja sabem qui. Senyores i senyors, Catalunya en una imatge. Cucs i merda pels nostres, caviar pels altres. Uau. Molt elaborada, per ser mentida. Molt elaborada. És el Marc Soler, 100%. Que això no ho podria haver escrit sense ser racista. No. Si és recreat...
Ara t'escrivit. A veure, què? Jo diria que és falsa. Falsa. Sí, M'ho he inventat. jo dic que també. Però per estadística, també. Però és que és molt... O sigui, Sí, podria ser real. Has estat molta però- estona per ser real. Ai, per ser falsa. Doncs és real! Senyores i senyors, aquest comentari és... Tinc screenshot de tots, ja els anirem ficant per aquí després, fort. però... Heavy. Però real, anem a la segona notícia. Cucs i merdes per nosaltres, caviar pels demés, Correcte. Molt bé. Sí. És un tall que si el treus de Spotify només quan jo dic això serem el podcast més escoltat a Ripoll. Seguim. Segona notícia. Ferran Saló, un músic de 67 anys sense pensió. 2 punts. I cometes. He hagut de vendre un instrument per subsistir. Estarem d'acord que no hauria de ser notícia, que és com molt sensacionalista, però la notícia era això. Però està bé, sí. Un músic de 67 anys, bueno, queda clar. Perfecte. Primer comentari. Doncs si vol pensió que es converteixi a l'islam. Hòstia, cert. O sigui, això... 100%. Veritat. O sigui... Cert. Cert. Efectivament, és cert. La diversió. Segon comentari. La típica. Que es posi un mocador i es planti a la Seguretat Social amb l'Ivan apuntat en un paperot. Si diu que no ha cotitzat ni un dia a la vida, tindrà paga assegurada. Cert. Cert. També és cert. També és cert. Tenen molt temps lliure, Ens estem jugant a tots certs, Marc. Sí. No, bueno, no ho sabem. Acabem, perquè la següent és falsa. acabem amb l'última notícia. Notícia. No llegiré el titular perquè era com força llarg i anava acompanyada d'un vídeo, però era aquella mena de mini-reportatge sobre 2 noies que les havien despullat amb intel·ligència artificial i havien compartit les seves fotos per grups de Telegram de tios. Sí, sí. Vale. Doncs primer comentari. I dels grups de Telegram de Hamas en parlareu? Sí, et diria que cert. No, és falsa. És falsa, 100%. Per estadística ha de ser falsa. No, 100%, Sí, Ja, sí, això, per estadística és falsa, però Sí. m'ho crec. La tinc claríssima. Podria ser certa, però jo dic que és És falsa. falsa. Doncs no, és certa. O sigui, Uau! L'estupidesa humana creu que és correcte comentar sobre els grups de Telegram de Hamas amb 2 noies que les han agredit sexualment. És que... És molt heavy. Següent comentari. Josep Maries. Literal, Sí. Següent comentari. Abans es feia amb Photoshop i similar. I els homes també estaven afectats, però mai se'n va queixar cap. Només cal que les feu víctimes de violència de gènere i sortiran de sota les pedres. Mira, vull dir fals perquè no vull pensar que això és cert. Cert. És cert. Jo dic que és cert. És cert, Maricela. Uau, és que és un No es tan pot confiar en la humanitat. És que jo passo, tio. Següent i últim possible comentari. També es fa amb cares d'homes, però això no importa. El victimisme només va en una direcció. Cal tenir en compte que el 40% de consumidors de porno són dones. És de preveure... Mentida. És de preveure que això ho faran en proporcions similars. És cert. És cert, perquè És ja... que és literal, not all men, tal, no sé què, prou. És cert. És que, a més de sobre, és com molt Miami me lo confirmó de el 40% de consumidors No, de ja, porno ja. són dones. Per la puta cara, que ja és mentida, Sí. però és que Evidentment després que és afegeix és de preveure que això també ho faran. És de preveure. En fi, per tancar la secció, com heu pogut veure, tots els tuits són reals. L'extrema dreta és racista i masclista i moltes altres coses, però aquí només hem vist aquestes dues. L'extrema dreta vol alimentar l'odi i campa lliurement per les xarxes i pel carrer. I què hem de fer davant d'això? Combatre-la. Molt bé. Però no es combat amb amor ni amb llibres, a no ser que tiris tots els capítols de l'enciclopèdia al cap d'algun temps. S'ha de combatre amb lluita antifeixista i s'ha de fer abans de que sigui massa tard. Cubates i dracs. Fotem unes pírries i anem a ballar. Molt bé, doncs ara ja sí, acabem aquest programa una mica moixos. Sí. Moix igualada. Per l'agi de l'extrema dreta, no passa res. Vale, tornem a la festa que ens ocupa Sí, avui. que ens ho ha passat bé. Cantavars l'hem de col·locar en aquest espectre... El típic El cantavars de d'autoritarisme, prova, llibertarisme... Sí, esquerra, només el dreta. cantavars. Cantavars. Hòstia. O sigui, dreta no, perquè és com... O sigui, no està vinculada a res No està, religiós. exacte. De fet, Val. o sigui, hi havia una plaça que es deia plaça del Cris Rei i ara es diu plaça del Cantavars. Però oficialment ho heu ficat... No, I posem un paper sobre. Però... Sí, És dreta com- descartat. Com les tantíssimes places de Catalunya que ara es o sigui- diuen 1 d'octubre i no és real, realment. Jo crec que... O sigui, jo crec que és bastant esquerra i jo crec que bastant autoritarisme, Ah, sí? Sí? Home, Bueno, jo crec que una mica, per... O sigui, només donem veure qui porta samarreta. Bueno, per exemple, sí, les home, si ens cançons, posem així, les òbviament, cançons sí. han de ser en català. Això em sembla bé. Sí, a mi també. O sigui, ja Sí, cert, sí, no al sí. màxim, lògicament, no ens posarem a lo Stalin, Vale. però... No, és veritat Vale, que realment sí. una mica Sí. d'autoritarisme Està bé. sempre va bé. Dins del... És a dir, dins de la línia de dreta-esquerra, hem dit que esquerra, però en quin percentatge? És a dir... Vale, jo dic que bastant esquerra. Jo crec que o sigui, una mica més dels de
Una mica més. Aquí, potser al mig. Sí. No sigueu modestos, si creieu que ho és més. És que tampoc... O sigui, a mi, no és tan d'esquerra, o sigui... No, sí. De dretes i llibertat. Normal. Una de les cançons que es canta és Els Segadors. Clar. Sí. I es canta Torna Serrallonga. Aquí ball. O sigui, Esquerra i bastant autoritari. És que crec que és més autoritari que Esquerra, potser i tu. Però aquí. Va, posa, canta abans, ja. Pam, 8 sobre 10 d'autoritari i 7 sobre 10 d'Esquerra? Us sembla bé aquest percentatge? Sí. Molt bé. Perfecte. Doncs tenim el Cantabars col·locat i anirem. Ningú estarà d'acord, però bé. No passa res. Els oients. Bueno, que es queixin. Quins oients? Aquest programa no surt. Doncs res, moltes gràcies per venir, per perdre una miqueta més d'una hora més al trajecte. Vosaltres, per convidar. Per venir fins aquí, Xavi i Maricel ens veiem al març, no sé en quin programa encara. No, però vindrem un programa xulo, segurament. Sí. Tenim coses pensades. Com tots. I ja està, i ja anirem al Cantabars i ens veurem allà. Exacte. Sí, i tant. Esperem. I el bingo. I el bingo. Vindrem a tota la festa jove. Acamparem allà. Sí, sisplau. Farem ruta de cubates i dracs amb un mapa de totes les festes de Catalunya. Això... Heavy, Un joc de taula. Tenim feina. Amb micro i anar fent... Sí, així va néixer la idea. Bueno, en fi, visca Catalunya i puta Espanya. Gràcies, puta Espanya. Cubates i dracs. Ves que no es pot escriure en paraigües. Amb Xavier Pérez Pico, De puta mare. I què dius que farem? Maricel Forn Bon Nadal a tothom. i Marc Soler. Gelat, me cago en Déu.